I endavant amb més qüestions. La plaça Viladomat de Berga ha acollit aquest matí el tercer campionat d'Scrabble de Berga. Al voltant de 300 alumnes de primer a quart de secundària de diferents centres de Berga, Gironella, Porreig i Bagà hi han participat. Els millors classificats representaran a la comarca a la gran final del campionat escolar d'Scrabble a Catalunya. Aquest era l'aspecte de la carpa situada a la plaça Viladomat de Berga. 300 alumnes de secundària de Berga, Gironella, Porreig i Bagà han participat en la tercera edició del Campionat Escolar d'Scrabble en català, que es fa arreu dels països catalans. Enguany hi participen més de 7.000 alumnes de 170 centres escolars de Catalunya, el País Valencià, la Catalunya Nord i les Illes Balears. Avui s'ha disputat l'eliminatòria de la comarca del Berguedà. La llengua pot ser una eina divertida per jugar, és una eina d'integració i els ajuda a conèixer paraules que desconeixen. I quan els ajuntem amb altres àmbits dels països catalans, és curiós perquè un posa lot, l'altre posa granera, un es sorprèn que et posin a lot i què vol dir, o et posin granera o posin algun tipus de paraula que no coneixen, però s'acaben integrant perfectament. Acaben coneixent les diferents formes de parla catalana i les acaben incorporant d'una manera totalment natural. L'Scrabble escolar fa 3 anys que s'organitza i dura tot el curs a través de sessions a classe amb les quals els alumnes coneixen les regles del joc i aprenen la llengua catalana. Ens hem fet uns tallers a les escoles, cada any els fem, per donar les normes bàsiques per començar a jugar aquest joc. De fet, hem estat durant més de... Hem fet aquí al Berguedà, hem fet uns 50 tallers a les escoles i això els nanos ara venen. I ara se n'adonen del que els hi hem explicat, ho poden aplicar aquí. Des dels centres escolars es valora molt positivament la iniciativa perquè permet als alumnes aprendre llengua de forma divertida i enginyosa. Bé, al final això de l'Scrabble els agrada molt perquè jo crec que senten... Veuen que poden jugar, veuen que és un joc que els va animant a poc perquè vulguis o no es van sentint còmodes, van fent paraules, se'ls dona un reforç. Està molt bé que des de la Fundació d'Scrabble, la Federació d'Scrabble, doncs, s'ofereixin tallers i vinguin a fer-ho a les classes i jo crec que als nens els agrada molt, s'ho passen molt bé i a més és una cosa que després poden fer a casa amb els pares, amb amics, amb el que sigui. El joc ajuda els alumnes a conèixer també la rica diversitat dialectal de la llengua catalana a través de paraules molt locals. Bueno, sempre n'hi ha algunes que ens criden l'atenció, però per exemple alguna que ens ha agradat molt és xala. Clar, xala és una paraula que és del verb xalar, que ve de València, però els nanos d'aquí algú l'està posant i bueno, en una de les escoles va posar xalà i ningú sabia ben bé què volia dir fins que bueno, vam estar explicant i això desperta curiositat, no? Home, si al País Valencià diuen xala, doncs aquí per què diem aquí? Perquè aquí ens divertim, aquí ho passem bé. El campionat compta amb el suport de l'Ajuntament de Berga, que en 3 anys ha consolidat l'aposta per aquesta eina d'aprenentatge. Evidentment, la gràcia de l'Scrabble escolar és que els alumnes puguin aprendre a través del joc, que és una manera en què tots els infants aprenen sempre, sobretot quan són molt petits, que diem que a través del joc és la manera d'aprendre. I en aquest cas ho fan amb la llengua que és pròpia dels països catalans i a més també es pot relacionar amb altres disciplines com són les matemàtiques o l'estratègia i per tant creiem que és un joc molt complet que des dels instituts és una eina que poden fer servir per treballar i també des de les escoles i per tant hi hem apostat els darrers 3 anys. L'escola millor classificada avui representarà el Berguedà a la gran final del Campionat Escolar d'Scrabble 2024 dels Països Catalans que s'ha de celebrar a Barcelona el proper dia 1 de maig.